Bé, doncs bon dia a tots i a totes i gràcies per assistir a esta convocatòria de roda de premsa. En estos últims dies ja ens heu sentit dir en diverses ocasions que mentre el foc continuara cremant les nostres serres, mentre l'última flama no fora extingida, no seria el moment ni de les crítiques ni de les exigències de responsabilitat. Eren moments d'actuar, de coordinar, d'ajudar, de facilitar les tasques, d'estar al costat d'aquells que més estaven patint. Era el moment d'apagar aquelles flames. Però ara bé, una vegada apagades, cal analitzar tot el que ha passat. A l'inici de l'incendi, durant l'incendi i també què ha passat prèviament a l'incendi. És per això que durant aquests últims dies hem sentit les reaccions de diferents col·lectius i associacions d'Ontinyent i de la Vall d'Albaida, sindicats, col·lectius ecologistes, associacions culturals. Tots ells han fet patent quina és la realitat en la que vivim a la nostra comunitat en matèria de prevenció i d'extinció d'incendis. I és que cal que la ciutadania sàpiga la veritat i sàpiga en les mans de qui estem. És per això que els socialistes recolzem totes i cada una de les denúncies i declaracions que han fet els distints col·lectius. Al final, sempre s'evidència el que nosaltres portem dient ja fa molt de temps, que hi ha diners per al que volen, per als grans events, per als amiguitos de l'alma, per a visites papals, el que faci falta, i per a cotxes i todoterrenos de mandos policials també. Però què s'ha fet en unitats de vigilància, en unitats de prevenció i en observatoris de vigilància? Reduir el pressupost. Sí, s'han reduït el pressupost en prevenció i extinció d'incendis. I clar, després passa el que passa. Però avui, els socialistes d'Ontinyent vos hem convocat ací per tal d'exigir a la senyora Lina Insa la destitució immediata del seu regidor de seguretat, Vicent Vila, per haver continuat de vacances a la platja durant el desgraciat incendi que va patir la setmana passada a aquesta ciutat. Ens pareix una actitud impròpia d'un regidor d'aquest ajuntament i més aquell que té la delegació de seguretat i que en uns moments tan difícils per a Ontinyent va preferir continuar de vacances mentre les nostres serres estaven en flames. Però el pitjor de tot és que això no ho hauríem d'haver demanat nosaltres. Hauria d'haver estat rellevat immediatament de les seues funcions per la senyora Insa. Entre altres coses, perquè era molt trist veure a l'alcaldessa recorreguent el cremat sense cap regidor al costat. Només per això ja hauria d'haver pres la determinació de destituir al senyor Vicent Vila. I què és el que ha fet la senyora Insa? Doncs premiar-lo i l'ha inclòs en la comissió d'avaluació d'incendi. I ell que sap d'aquest incendi, si no estava, que ens pregunte als que realment estaven. Els veïns d'Ontinyent deuen saber que mentre tota la població patia per les nostres serres i ens deixava l'ànim en l'extinció, el senyor Vicent Vila, el responsable polític de la nostra seguretat, el culpable de que tinguem la cúpula policial més cara de la història, el regidor dels pilonets i de les hores extra, resulta que quan les nostres serres estan en flames, ell es queda prenent el sol a la platja. Els socialistes pensem que aquesta ciutat no es mereix aquesta burla. Per això exigim a la senyora Insa que relleve el senyor Vicent Vila de les seues funcions de manera immediata. Perquè no ens valen les excuses de malpagador que hem llegit avui a la premsa. Per tal de salvar-se, menteix, esclava en altres persones i es contradiu. És molt gros que diga que no va tornar de la platja perquè estava lluny, però que si haguera tingut un helicòpter com la ministra, que haguera tornat, però que ell no feia cap falta perquè estaven tots els efectius disponibles. Tot menys demanar disculpes i presentar la dimissió per inconscient. Però miren, en una cosa té raó el senyor Vila. La seva presència no feia ninguna falta, és cert. Sense ell ens haguem apanyat igual els veïns d'Ontinyent. Perquè si haguérem tingut que dependre del senyor Vila, haguérem anat apanyats. Així que si vol, pot continuar tombat a la platja, prenent el sol i cridant per telèfon. Almenys ens estalviaríem els 45.000 euros que li paguem a l'any. I miren, com que es veu que el senyor Vila ningú li ha dit res, com que després de llegir les seues males justificacions puc interpretar
que ni l'alcaldessa ni ningú li ha dit la poca vergonya que ha tingut, faltant a la seva responsabilitat, em permetreu que em dirigisca al senyor Vila per dir-li que ser regidor no és un ofici. I si això no ho té clar, que se'n vagi. Un ha de ser regidor els 365 dies de l'any, les 24 hores. I si d'això no és conscient, en males mans està la seguretat de la nostra ciutat. Regidor de policia, de protecció civil, responsable de bombers i de seguretat ciutadana, alliberat al 100%, en un sou de 45.000 euros, i encara diu que ell així no feia cap falta i que, per tant, va decidir continuar les seues vacances. És una verdadera llàstima que hagi tingut que passar una desgràcia tan gran perquè s'acabara d'evidenciar en quines mans estem. Si teniu alguna pregunta o alguna qüestió, no tindré ningú inconvenient en contestar. Sí, el Consell de Governació ha fet unes declaracions, parece publicar és que entenc que de difícil forma es poden evitar que els piròmans puguen entrar en la serra i calar foc en qualsevol dels punts. També afirma que en l'incendi d'Ontinyent s'han empleat més mitjans que en cap altre dels incendis que s'han produït en les valencianes en els últims anys. No sé, m'agradaria que valorar aquestes declaracions del Consell. Això és evident. Però el que també és evident és que hi ha que invertir també en prevenció i en emergència. I nosaltres ja ho hem dit en estos dies. És insòlit que la Generalitat Valenciana no tinga ningú tipus de pla forestal a la Comunitat Valenciana. Evidentment, el problema és del piròman, però si les nostres serres estigueren millor i més cuidades, evidentment no es cremarien tantes hectàrees com s'ha cremat. I respecte que havia posat tots els màxims mitjans per a pagar, evidentment, és el mínim que s'hi pot fer, faltaria més.